Avui us voldria parlar d'un tema important, que és el tema de la sanitat. És d'aquells elements, d'aquells dos o tres elements que tothom considera, diríem, bàsics de les prestacions de l'estat de benestar. És a dir, per què paguem impostos? No? Paguem impostos per la sanitat, per l'ensenyament, per la seguretat, és d'aquelles coses bàsiques, bàsiques. Doncs bé, resulta que aquí a Tarragona hi ha un centre d'atenció primària que dona servei a 40.000 persones, repeteixo, 40.000 persones, que no és poca cosa, pràcticament tots els barris de Ponent, que pel col·lapse en què estan els seus professionals, que per tant no és un problema dels seus professionals, sinó un problema del sistema que s'ha posat en marxa allí, estan donant hora al metge de capçalera amb 10 i 12 i 13 dies d'antelació, i els especialistes amb 4 mesos i 5 mesos. Això, com podeu imaginar, és una autèntica barbaritat. Nosaltres hem volgut, des de Convergència i Unió, denunciar aquest fet, primer pel que suposa de manca de respecte pels professionals que hi treballen. Penseu que la gent que treballa allà està absolutament col·lapsada. Dos, per la manca de servei que significa pels ciutadans de Tarragona, que es veuen, diríem, afectats per aquesta situació. Tres, per les promeses incomplertes del tripartit, del govern socialista, de l'Ajuntament de Tarragona, que farien un cap a Camp Clar per, diríem, treure una mica la pressió a la feina al cap de la granja, cosa que evidentment no s'ha fet. El pressupost de la Generalitat per l'any 2009 no hi ha ni un sol euro per fer això. I també, i sobretot pel que significa de passivitat per part del delegat del govern de la Generalitat, el senyor Sabaté, que és un tema sobre el que no obre la boca, i sobretot per la passivitat de l'alcalde de Tarragona, en Ballesteros. Escolteu, si alguna cosa es té que provar un alcalde és del benestar dels seus ciutadans. I sembla que en Ballesteros estigui esperant anar-se'n a dormir, això que farà ara, anar-se'n a dormir als barris per enterar-se'n de que té un centre sanitari que els ciutadans tinguin 13 dies en què els hi donin hora. Home, com us podeu imaginar, després de 13 dies o t'has curat o t'has mort. Clar, no hi ha gaire opcions més, no? Però, escolteu, ens sembla una vergonya i per això ho hem denunciat, perquè, com et deia, ens sembla una qüestió que no és de rebut, i sobretot el que no és de rebut és la passivitat de l'Ajuntament de Tarragona, que el que està clar a través del seu alcalde és que qualsevol cosa que sigui enfrontar-se amb els seus, és a dir, amb el Partit Socialista, amb el govern del Partit Socialista, no ho farà. La gent, escolteu, haurem de prendre una determinació. Ja la va prendre no fa gaire l'alcalde, no sé si veu llegir, de la Bisbal del Penedès, que el que va fer va ser tancar-se. Fins que no li van donar la raó al Departament de Sanitat, es va tancar i ara sí que li faran unes obres d'ampliació. Home, jo crec que els ciutadans de Tarragona no haurien d'arribar a aquest extrem, però potser hi hauran d'arribar si segueixen sense fer-los cas, segueixen tenint una prestació sanitària tan deficitària i, sobretot, segueixen tenint un ajuntament que no els fa costat i un alcalde, en Ballesteros, que per aquestes coses no existeix i està en el seu món de iupi, totalment feliç, tot és magnífic, però els problemes sembla ser que no els vol enfrontar.